Moltes gràcies. Uh, ara és el torn de Laura Estors. Perfecte, doncs la, la seva presentació es titula L'adquisició del català com a llengua estrangera en el context multilingüe barcelonès. Estudi sobre les variables que intervenen en el procés d'aprenentatge d'alumnes adults indoirànics, arabòfons, sinoparlants i castellanoparlants. I ja ha passat un... Crec que som. Va. Bon dia a tothom. Uh, el que presentaré avui és un petit testet de la tesi que vaig defensar ara farà quasi dos anys i intentaré ser breu. Qualsevol cosa que quedi a l'aire, sisplau, després ho comentem, ho demaneu i encantada de desenvolupar-ho més. L'índex que presentaré avui serà doncs, una breu delimitació de la recerca, els objectius principals, la metodologia que vam fer servir el context demogràfic en què s'emmarcava, una petita descripció de la mostra, els resultats i breus conclusions. Comencem. Uh, constatem més que res a un primer treball de recerca que es va fer prèviament al màster, que hi havia una heterogeneïtat del nivell de competència lingüística i comunicativa d'aprenents del mateix curs del Centre d'Acolliment Lingüístic de Barcelona, on treballo totes les tardes i en soc professora. I després també constataven que a l'aula hi havia doncs, un, un context sociolingüístic peculiar com pot ser la ciutat de, de Barcelona mateix. No? Es veia directament un reflex, era un mirall del paradigma de la superdiversitat. Per tant, els objectius principals era que partint d'un mar teòric força complex, però acotant una miqueta dins la psicologia social de la llengua i de l'etnografia de la comunicació, volíem fer un estudi exploratori i descriptiu, sobre les múltiples variables que intervenen en el procés d'aprenentatge del català com a llengua estrangera a Barcelona. Se n'han fet molt d'estudis, ja ho sabem, però volia centrar-me una miqueta amb els aprenents que tenim a Barcelona, Després d'aquest mateix estudi, eh, s'interessava sobre el procés d'adquisició del català per part d'alumnes a l'Uglots i castellanoparlants adults, des d'una perspectiva multidisciplinària, no només lingüística, com havia pogut fer el treball de màster, que era una anàlisi contrastiva, més lingüística, sinó que volia ampliar una miqueta més amb variables eh, no lingüístiques implicades en aquest procés. Que no. Després, un altre estudi que permeti anar més enllà de la classificació tradicional de les motivacions i de les actituds lingüístiques a l'hora d'aprendre una eh, llengua estrangera. Coneixíem les, les classificacions genèriques com eh, instrumentals, però volíem anar una miqueta més enllà de les, de les habituals, integratives i instrumentals. Després també volíem fer doncs, eh, un estudi sobre un perfil exhaustiu Uh, del perfil lingüístic, com dic, educatiu, laboral, ideològic i motivacional dels aprenents a l'UGLOTS, i que exclusivament del Centre d'Acolliment Lingüístic de Barcelona. Aleshores, una altra, des d'una perspectiva, és a dir, una miqueta no tant com nosaltres observadors, sinó com els aprenents observadors, no? què és el que pensen no? les persones immigrades de la situació sociolingüística que és viu a Barcelona, no? una miqueta a veure a uh, la, la seva veu, com ho veuen ells. Quines van ser les variables que vam estudiar i que després vam posar en relació amb la competència lingüística real que tenien? Mm, moltes, però aquí no les presentarem totes aquí vam, vam fer un estudi doncs, que era un, com una, una petita enquesta d'usos lingüístics, eh, en tot el respecte, però molt, molt humil, no? en què es valoraven doncs, les variables de l'edat, any d'arribada, formació acadèmica, situació laboral dels aprenents, l'estat civil, estudis dels pares, el barri on vivien, eh, les expectatives migratòries que tenien també... Després vam, van també analitzar la, variables lingüístiques com la seva primera llengua o les seves primeres llengües, perquè rarament tenien només una primera llengua, eh, llengües d'identificació, llengües habituals eh, en diversos contextos, competències en altres llengües estrangeres. Pel que fa a variables sociolingüístiques, vam analitzar eh, les experiències prèvies en contextos multilingües i com això podia afectar realment la seva visió o la seva adaptació a un context també sociolingüístic peculiar com el de Barcelona. Després, les tries i usos lingüístics segons el context, les seves xarxes socials, els trasllats de, de patrons d'actuació lingüística en un país i en un altre, perquè si ells vivien també una situació de diglòsia al seu país, a veure com traslladaven, traslladaven, aquests patrons a una situació com la de Barcelona i si això afectava en, en algun aspecte a la seva competència a l'hora d'aprendre el català, Després, la percepció que en tenien ells de la vitalitat etnolingüística del seu grup i també dels, dels catalans. Uh, un altre cop, doncs, això que dic, què en pensen de la situació que es viu a Catalunya. I després també vam fer tota una anàlisi de variables socioafectives sobre les motivacions i actituds a l'hora d'aprendre el català. M'interessava molt saber quina llengua prioritzaven quan arribaven aquí, quina llengua prioritzaven a l'hora de, de triar-les, és a dir, primer català, primer castellà, per què, amb dues alhora, per què, quins són els factors que els, els empenyen a fer aquesta tria. I després també m'interessava molt entendre les reaccions de l'entorn d'aquests aprenents quan els comentaven que estaven aprenent català. Quina metodologia vam utilitzar? Va ser una metodologia combinada, per una part era una metodologia qualitativa, es va fer una entrevista semidirigida per obtenir una panoràmica dels indicadors de totes les variables que hem comentat prèviament i al mateix temps es podia, a partir de les entrevistes, es podia avaluar la seva competència comunicativa, és a dir, la seva capacitat comunicativa, és a dir, a l'hora de, de fer-se sentir oi? i de ser capaços de mantenir una conversa amb qualsevol persona. Així mateix eh, es va aprofitar un... Eh, una base de dades força gran que es va poder aconseguir a partir del treball de recerca de, de màster, que va ser doncs, l'explicació d'una història muda del quino en la qual els alumnes explicaven què hi veien. No? Aleshores, també es podia tenir molta més informació sobre la seva competència. Uh, la dinàmica i el rol de l'entrevistadora, que soc jo, doncs casual speech, és a dir, amb un to relaxat i distès, d'acord? Uh, jo em desplaçava als centres on havia de desplaçar-me, vull dir, per tots els districtes de Barcelona, Ara després ho, ho comentaré. Els reforços lingüístics per motivar el discurs, més que res, era com el que pot fer una professora a l'hora d'animar una persona que parli, que quan no troba la paraula adequada doncs l'ajudi a trobar-la. Vull dir que allò no sigui un stop per continuar el discurs. Oi? Si li havia d'ajudar amb una parauleta, l'ajudava, però igualment ja els entenia. Això ja són anys i anys. De... I, I després el que també vaig fer va ser, doncs, no tot va quedar enregistrat, sinó que moltes vegades era el típic bloc de notes, anar apuntant i després a casa tot just transcriure. Quantitativa, com ho van fer? Clar, això, la part quantitativa la van necessitar per què? Per després fer realment una relació no?, entre les variables socioafectives, sociolingüístiques i un valor determinat de la competència lingüística comunicativa d'aquests aprenents. Oi? Per tant, eh, jo vaig intentar classificar la seva eh, capacitat comunicativa en diversos estadis, tenint en compte el marc comú europeu de referència, com sempre, per a l'aprenentatge de llengües. Els descriptors que vaig utilitzar per avaluar la seva competència lingüística eren doncs, la comunicabilitat, eh, contingut i extensió, ús de recursos, correcció de recursos, pronunciació... Anàvem fent aquests barems. Després es quantificaven i es tenia una, una numeració que ara veureu com és el seu nivell real es podia classificar en quatre estadis. No? Un estadi 1 d'interllengua, interllengua l'entenem com la llengua que en aquell mateix moment tenen. No? Seria complicadet, podem explicar uh, més teòricament què és el constructor d'interllengua, però diguem que és el nivell real en aquest moment. No? Doncs els vaig classificar així. Hi havia alumnes que podien tenir un estadi d'una competència molt bona pel nivell en el que estaven, que teòricament era el mateix, d'acord? i un nivell estadi 4, que seria doncs, una competència pel nivell teòricament on et trobes que és insuficient o nul·la. Ara posem, sí, posem el context general. Per què vam, per què vam triar doncs, aquest estudi? Primer, perquè estem en un context sociolingüístic peculiar, com sempre he dit jo, de multilingüisme meravellós, eh? i que sempre la immigració va creixent, increixent. Eh, per què també vaig triar doncs, aquests col·lectius? Perquè són els més nombrosos a Barcelona. Tenim número 1 Itàlia, d'acord, però ara no és el tema. Eh? Paquistà, la Xina, el Marroc, per això vaig triar aquests col·lectius. Doncs la mostra va estar composta per 76 persones, Llengua, llengua materna arabòfona 17 persones, paquistanesos 25, xinesos 15 i castellano parlants 19. Vull dir, més o menys la mostra va quedar bastant compensada, tot i que els paquistanesos eren més nombrosos. Gènere, doncs força compensat. Eh, homes 36, dones 40, edat mitjana uns 28 anys i la competència lingüística en català era un A2, és a dir, unes 120 hores d'aprenentatge de català que ja els permetia, si més no, expressar-se i comunicar-se. El temps d'estada, eh, més o menys, el que més es repetia, era de dos a cinc anys, la mostra. Els estudis assolits pel, per la mostra, doncs, podem dir doncs, dels arabòfons, el 70% tenien estudis terciaris. El que sí que és característic dels paquistanesos i, i si no parlants és que eh, la gran majoria, bé, bueno, bé, una proporció interessant, està en edat escolar secundària obligatòria. Eh? I després tenim els castellanoparlants que tenen una formació doncs, terciària. Situació laboral, doncs ja ho podeu veure, arabòfons, indoiranits, no parlants, castellanoparlants, ocupats la gran majoria castellanoparlants, fons també, eh? i en situació d'estudi, indoirànics i sinoparlants. Resultats principals, les llengües d'identificació, competència, relació de nivell d'estudis amb el nivell d'interllengua, motivacions i actituds, anàlisi de les respostes, les puntes d'investigació. Això és un mínim del que realment s'hauria de poder explicar, però el temps és el que és. Uh, sí, sí, sí. Uh, M'interessa molt destacar, sobretot, les llengües d'identificació dels nostres alumnes. Uh, moltes vegades ens quedem amb la classificació uh, absoluta de dir arabòfons, àrab, d'acord, no. A veure, ells identifiquen, fixeu-vos, quina varietat, des de bilingüe, marroquí clàssic, uh, quan dic clàssic és uh, l'àrab clàssic, bilingüe d'aquestes dues, més català, bilingüe, més castellà, la pròpia, quan parlem de pròpia, significa alguna variant de la seva llengua, d'acord? Per tant, mireu tota la variabilitat. Aquí després tenim la dels sinoparlants. Moltes vegades és interessant perquè molts d'ells només diuen xinès mandarí, sí? que parlen xinès mandarí. Però després, quan indagues una miqueta més o els demostres que coneixes perfectament la realitat sociolingüística de la Xina, comencen a mostrar la puteta i diuen ah, no, no, és que jo realment sí, doncs parlo de Tong no? que és una variant. I ja comencen doncs, a dir-te doncs, la pròpia més el català, la pròpia més el castellà i la de castellano parlants ja podem veure, eh? doncs mira, força atracció, la pròpia més el català, ja està bé. Doncs, en general, podem dir que l'estadi de, de competència dels aprenents, doncs, la dels arabòfons és molt alta, la dels castellano parlants també, i no podem, no podem queixar-nos perquè la gent indoirànica i si no parlant doncs, també té un nivell de llengua força adequat. Després, eh, això és la relació del nivell d'estudis amb el nivell d'interllengua. A veure, podem veure que, clar, la gent que té estudis terciaris doncs, té un nivell de competència molt alt, d'acord? Però tot i així, secundari inferior o no estudis també té un nivell adequat. Per tant, el nivell d'estudis no és que repercuteixi directament amb el nivell. El que sí que voldria destacar és que pel tipus de motivació... Eh, més molt interessant veure com la gran majoria dels, dels entrevistats tenen amb dues motivacions, és a dir, no només s'encaseien en integratives o instrumentals, sinó que les complementen. Després, el que em va interessar també molt més és que quan estàvem fent les, les entrevistes i anàvem parlant, és que més del 70% demostrava tenir més enllà d'aquesta classificació bàsica perquè el que intentaven doncs, ells era com tenir un sentiment d'identificació amb el català no parlant amb la comunitat. Vaig dir, això ja és una miqueta més que integratiu, perquè integratiu és potser voler formar part de la societat d'acollida, però el fet de tenir una actitud reivindicativa, de conèixer molt el context, d'afiliar-se en, el, en alguns discursos lingüístics, vaig dir, ostres, això ja és una miqueta a tenir en compte. No? Doncs més d'un 70% tenia, tenia aquest... Eh, això, doncs m'he quedat curtíssima, no puc parlar de res més. <laughs> us he de dir que moltíssimes gràcies i si després voleu que us digui alguna coseta més, no m'allargo jo. D'acord. Bé, moltes gràcies. Sí. Jo... Em diuen zero i zero. En... Moltes gràcies per, zero zero. per la disciplina. No, perquè... <laughs> Molt bé, ara uh, parlarà Pere Comelles. recordeu que la discussió serà el moment per, per preguntar si han quedat coses Ah, on... eh? és, un PowerPoint. Sí. ah és un PowerPoint o un PDF? Sí, sí, un PDF. Po... Ai, no, un PDF. Sí. Ah, d'acord. Vale, en el cas dels PDFs no, no es poden obrir més. Perfecte. Ja, però, Bon Bé, ah, la seva et dic el títol de de la presentació que és transmissió lingüística intergeneracional entre estudiants a loglots de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies. Visualitza pantalla completa. Ah. ah el... Millor. Uh, sí, sí. esperem que no passi res. Gràcies, bon dia. Bé, jo us volia presentar un, una recerca en curs sobre transmissió lingüística intergeneracional, en aquest cas centrada en estudiants universitaris de la Universitat de Barcelona. Tenim dades d'altres col·lectius, però bueno, que em centraré en, en, aquesta, en aquest col·lectiu. És un estudi quantitatiu, vam passar un qüestionari, en principi, suposadament, a tots els estudiants universitaris universitaris de l'Universitat de Barcelona residents aquí, és a dir, no, no compten, diguem-ne, els, els eh, Erasmus, etcètera, gent de pas. Dic suposadament perquè per protecció de dades, etcètera, la, les autoritats de la universitat no ens van facilitar directament la base de dades, sinó que ells van fer arribar el qüestionari a tots els eh, estudiants nascuts a l'estranger eh, o, amb, com a mínim, un pare eh, nascut a l'estranger. La resposta, doncs, òbviament no, no és absoluta exhaustiva i tampoc podem controlar la mostra. Eh, per sort, molts d'ells sí que deixen les dades per, de contacte per, ne aprofundir en qüestions més qualitatives més endavant, perquè hi ha eh, qüestions que semblen interessants de d'aprofundir. Eh, això és l'origen dels informants, com podeu veure n'hi ha uns quants nascuts ja, és a dir, de primera generació nativa, nascuts eh, a Catalunya, o nascuts a altres territoris també els vam tenir en consideració, encara que, diguem-ne, tècnicament no siguin nascuts a l'estranger o de pares nascuts a l'estranger, però són de, de territoris amb una llengua històrica diferent del castellà, com són els eh, gallagòfons i els de territori Euskaldun. Eh, el que volia destacar d'aquí és que hi ha un desequilibri naturalment esperable entre la proporció de població nascuda o, o filla de nascuts en, aquests, en aquestes grans àrees del món pel que fa a estudiants universitaris i població general, és a dir, per exemple, es pot veure que de l'Amèrica hispanòfona doncs, hi ha una proporció de, de almenys les respostes que hem tingut entre estudiants universitaris que s'acosta al 50%, mentre que només suposen un 37% dels residents d'aquests orígens a Catalunya, del Brasil igual, hi ha més proporció d'estudiants del que els tocaria per proporció poblacional i en canvi doncs, a països arabòfons és el contrari, no? hi ha una, una distància molt gran entre almenys la resposta que hem obtingut d'aquest origen respecte de la proporció de població general, un 6% davant d'un 17, gairebé 18%. Eh, és obvi que la, la població estudiant no és una població, diguem-ne, representativa, i això ho posa molt en evidència, però té unes característiques que ens semblaven interessants de cara a, a veure de quina manera això pot afectar la seva transmissió. Eh, el total de respostes que vam obtenir van ser 783. Mm, per aquesta primera aproximació de la, de la interrupció de la transmissió intergeneracional ens valen 744, 39 no deien quina era la llengua que utilitzaven els pares entre si, i vam veure que prop d'un 10% ja mostraven eh, una interrupció de la, de la transmissió intergeneracional entre aquesta primera població, la majoria de la qual és encara població migrada, és dir, nascuda fora. És veritat que molts d'ells són arribats a Catalunya abans dels 12 anys, de manera que són població migrada, però amb unes uh, condicions que els acosten, diguem-ne, no, a la primera generació nativa. Um, per tant, gairebé en 10%. És, su se suposa no, que hi ha un, un procés d'assimilació més o menys ràpid en les situacions de migració, però pensàvem que era interessant, tot i que al nostre territori, la migració a l'oglota és molt recent, doncs queda interessant veure si efectivament hi havia indicis de, de trencament de la transmissió ja tan ràpids, i, eh, i bé, eh, sembla que, que efectivament n'hi ha alguns, tot i que ara matitzarem això. No? Eh, pel que fa a aquest grup de gairebé el 10% que deien que ells no tenen com a llengua primera la llengua que parlen els pares entre si, per tant semblaria que ja en aquest estadi els pares no han transmès la llengua patrimonial o d'herència o com li vulguem dir, eh, hi havia la llengua substituïdora majoritària del castellà, cosa que tampoc no és gens sorprenent. No? És curiós perquè aquesta situació no és la mateixa. Tenim dades d'estudiants de, eh, més joves, de secundària, de secundària, eh, de, de territoris de Catalunya on el català és molt més hegemònic diguem-ne que la mitjana com és les Terres de l'Ebre o el Berguedà i allà es veu que la llengua substituïdora en casos en què la transmissió intergeneracional es trenca ja en aquesta primera generació és eh, també el castellà però amb més proporció el català en canvi en, entre entre estudiants universitaris de l'Universitat de Barcelona insisteixo el castellà és la que és la més substituïdora. I les llengües substituïdes en la, aquests 14 individus doncs com es pot veure hi ha llengües com el francès que en fi, no, no és que siguin minoritàries i minoritzades però també o l'anglès situacions molt particulars però també no és estrany trobar hi un gallec o guaraní. També hi ha alguns casos en què no és només el castellà la llengua substituïdora sinó el castellà el català o el castellà el català i, i anglès i un cas fins i tot de castellà i francès. Um, és també prou esperable, diguem-ne, no? que la llengua, bueno, interessant, jo crec, que la llengua substituïdora sigui l'àrab i el francès i la substituïda, per exemple, la masic o el wolf. O el xinès, davant del U, eh, la majoria de... de immigrants d'origen xinès a Catalunya són de la regió on es parla U i tanmateix doncs, molts d'ells declaren com a llengua inicial el xin... bueno, molts d'ells, els pocs que tenim declaren com a llengua inicial el xinès. Bé, hi ha altres casos interessants també, com és la substitució de llengües italianes per l'italià, diguem-ne, oficial. Eh, la interrupció de la transmissió intergeneracional en el cas del castellà, eh, això és el que matitza diguem, aquest 10%, perquè amb una part important d'aquests 70 i tants que deien que no, parlava, no, no, no tenien com a llengua inicial la llengua que parlaven els pares entre si, diuen que aquesta llengua és el castellà, la llengua que parlen els pares entre si. I això podria semblar molt estrany, no? Òbviament són, són parelles eh, normalment aluglotes o, o mixtes que utilitzen el castellà com a llengua entre ells, però que no és el castellà a la seva llengua patrimonial no és que hi hagi una, una ruptura en la transmissió en aquest cas evidentment no aleshores els fills naturalment com que segurament hi ha estratègies de de, de transmissió amb els fills d'un pare una llengua o eh, aquest tipus de coses doncs els fills declaren com a llengua inicial no el castellà que parlen els pares entre ells com a llengua franca sinó la llengua que els hi parlen els pares directament no hi ha el cas majoritari és el l'anglès. Hi ha cinc casos de català. S'ha de suposar que que això ho hem de mirar més concretament i parlar amb ells, però que són casos en què probablement la llengua franca entre els pares és el castellà, però un dels pares és català no parlant nadiu i l'altre l'ugulot. Eh, pel que fa al castellà, doncs, hi havia 34 casos d'aquests una mica curiosos, que s'han de mirar de més a prop, 5 més 7 eh, que el català hi intervenia i 22 que declaren una altra llengua com a l'Olota com a inicial, que probablement doncs, sempre són aquests casos de, de parelles mixtes, etc. Bé, el manteniment naturalment té a veure amb la situació sociolingüística i també amb els casos que són moltíssims en què els dos pares són castellanoparlants d'origen. Vam decidir incloure els estudiants d'origen o de pares d'origen hispanoamericà perquè per veure també quina era la presència de les llengües ameríndies i és eh, absolutament residual com tampoc no, no deu estranyar ningú. Eh, pel que fa al català, hi ha eh, sis eh, informants que diuen que els pares parlen entre si el català i en canvi no la declaren com a llengua inicial. Això també és casos particulars més curiosos i que val la pena doncs, aprofundir concretament. No? Eh, pel que fa a la transmissió intrageneracional, hem, hem vist que eh, molts dels, o alguns, uns quants dels, dels informants sí que declaren com a llengua inicial la llengua dels pares, o com a mínim també la declaren, però en canvi no la declaren com a llengua d'identificació, és a dir, que hi hauria com una mena de ruptura en aquesta mateixa generació, com que són gent molt jove, eh, normalment, i que el seu horitzó de, de cria doncs, pot estar més o menys eh, llunyà Eh, se suposa que, que, que ja hi ha una ruptura de la transmissió diguem, abans del moment de plantejar-se de quina és la llengua que parlaran amb els fills. Això no vol dir que en aquest moment la decisió canviï, no? però ens va semblar interessant que hi hagi aquesta diferència entre la llengua declarada com a inicial o llengües i la llengua declarada com a identificació. N'hi ha, per tant, 88 que fan aquesta, aquest tipus de, de ruptura, dels quals 36 diuen eh, tenir una altra llengua com a inicial i en canvi s'identifiquen amb el castellà i 24 eh, amb el català. Uh, sí, ja, ja està. La interrupció intergeneracional a la transmissió doncs eh, dona dues, dues pistes que ens semblen interessants d'estudiar. De, no? D'una banda veiem que determinats processos de minorització o processos sociolingüístics dels de territoris d'origen es, es, es reprodueixen o es continuen eh, aquí. No? És el, el cas del castellà i el guaraní o l'italià amb, amb les varietats, altres varietats romàniques. És a dir, eh, allò que potser està passant doncs, a Itàlia pel que fa a les llengües italianes eh, contra l'italià, doncs, continua passant aquí. No? El fet que els pares siguin parlants de friolès o de napolità doncs eh, curiosament eh, no, no impedeix que tot i ser fora d'aquella situació sociolingüística passi el que pot, potser, probablement passaria allà, és a dir, que declarin l'italià com a llengua d'identificació, el mateix el cas del xinès amb el u o el del castellà amb el guaraní. L'altre efecte interessant que també val la pena mirar i que són molt pocs casos però que potser se'n podrien trobar més i que ens sembla interessant és l'invers i ho podríem atribuir a, aquesta, a, aquest, a aquest fenomen d'emmirallament de, de, és a dir, el fet que Catalunya tingui una situació sociolingüística determinada on el català, malgrat la minorització, la història, etc, doncs gaudeix d'un prestigi, naturalment això s'ha de veure de quines xarxes socials fan part aquesta gent, etc, etc, però bé, pot fer que casos en què la la diguem-ne, la transmissió intergeneracional de llengües minoritzades ja estava trencada i es recupera. És a dir, hi ha gent que diu que la seva llengua d'identificació és el gallec, malgrat que la seva llengua és el, eh, inicial és el castellà. Eh, podem suposar que són doncs, persones amb avis, diguem-ne, gallegòfons, als quals ja no se'ls ha transmès el gallec a casa, però que, en canvi, probablement per qüestions de, de representacions lingüístiques, etc., que poden ser influenciades per la situació del català, doncs recuperen, per dir-ho així, la identificació amb la llengua minoritzada. I això doncs, són aquests quatre casos, Gallec, Amazic i Wolf. Moltes gràcies, més. Gràcies. Ara és el torn de Massimiliano Sassi, Sí, el pendrive. No, ah, d'acord. No, no. Espera, espera. Sí. Dona. és aquí, és el, el de la teva part. Shh. Tu veus millor que jo, em sembla, no? Okay. No, no, tanca. Ah, El títol de la presentació és Estructuració social al, a, al, marge, al marge de l'Estat nació, no? sí. pràctiques lingüístiques i trajectòries d'exclusió en un enclavament de la Costa Brava. Pido perdón que no veig hablar català, eh, me han apuntado el títol en català però jo no hablo català, así que pido disculpa. Y voy a hablar de estructuración social al marge del estado nació, yo soy Massimiliano Sassi, soy becario de la UAB, y trabajo con el grupo 100 que María Ha hecho ya el favor de eh, introducir, digamos. No voy a utilizar el micrófono porque no me gusta y ya tengo una voz bastante alta. ¿Podéis escucharme? Es que, que, escucharme? que es que se está transmitendo mundialmente me, para ah, la organización. Vale. Mundialmente, no lo sabía. Ah, sí si me No no sabía, disculpa, es eh, que entonces me pongo así si no tengo que hablar, ¿no? Muchas gracias. Entonces, voy a introducir mi investigación. che è parte della mia tesi dottorale che voglio difendere, se tutto va bene, l'anno che viene, diciamo. Quindi, le domande la, eh, di investigazione, il contesto dell'etnografia, l'introduzione los concetti fondamentali, i dati, l'analisi e le conclusioni. Intentarò essere rapido, come già stiamo un po' fuori di tempo, no? Eh, perché studiare il turismo e perché studiare un enclave turistico in en Catalogna? nel contesto della globalizzazione. Eh, il turismo sempre ha stato visto come un'influenza culturale, eh, diciamo che viciava un poco il concetto stesso di cultura, mentre che io penso che sia un prodotto del capitalismo e dell'economia eh, globale. Quindi è un prodotto della cultura capitalista, ma è anche un prodotto di culture. Las preguntas de investigación son las siguientes: ¿Cómo se reproduce la estructura social en el, entre los ciudadanos móviles que viven en el enclave turístico de Empuria Brava? ¿Cuáles son las categorías que se forman y ganan relevancia en el discurso de los distintos ciudadanos móviles? ¿Y cuál es el rol del lenguaje, en particular el catalán y el castellano, en el multilingüismo que se forma en la dinámica, en la dinámica social de las personas que viven en esta comunidad de la Costa Brava? A ver, il contesto dell'investigazione. Empura Brava, per chi non la conosciera, è un enclave turistico che, eh, che sta eh, bajo la provincia di Girona, in Spagna, e bajo la municipalità di Castiglione de Fu fondata nel 1964 por el marchese de Mongri e, e Miguel Arpa, per una, una iniziativa privata. E, le case che furono costruite in ese enclave turistico furono vendute principalmente all'estraniero, a popolazione alemana, francese, inglese, che aveva una migliore condizione economica e trovò, diciamo, favorevole comprare una casa in Catalunya per lo spropizio di un turismo, diciamo, di, come si dice quando uno ha una seconda casa? Un turismo... Sì, una seconda residenza, perdonatemi. En 1980 esa comunidad que era privada pasa bajo la municipalidad de Castelló de Empúries. Eso qué significa que hasta 1980 eh, prácticamente el, el catalán no se hablaba en esa comunidad, porque todas las personas eran extranjeras de fuera y las pocas personas que hablaban catalán eran los que empezaron a abrir los primeros servicios en esa eh, marina turística. En 1980 la movilidad eh, impacta Empuria Brava. España empieza a entrar en el círculo de la Unión Europea y lo que pasa es que eh, eh, se hace más fácil para personas migrantes en busca, en busca de trabajo y mejores condiciones de vida establecerse en esta comunidad turística. Entonces cambia drásticamente la población que hasta ese momento era... Mm, formada de una élite, digamos, europea, con buenas condiciones económicas y que no tenía que hacer las cuentas con personas de distintas extracciones sociales, digamos, ¿no? y que hablaban distintos idiomas y tenían distintas culturas. Entonces, los conceptos importantes, eh, tengo que decir gracias a María por haber introducido brevemente el marco teórico de la investigación, así que puedo, digamos, no saltarlos, pero ir más rápido, son la estructura social que yo analizo partiendo de concepto, los conceptos de Bourdieu, de Giddens y de Grasky, eh, que eh, ven la estructuración social como eh, una negociación de desigualdad que pasa en una sociedad, en, entre un grupo social, que reproduce una jerarquía de posiciones que son desiguales respecto al poder, eh, las propiedades, la valorización y la gratuitación psíquica de los individuos que hacen parte de esa sociedad. Obviamente hay distintas estructuraciones sociales en distintos espacios. El concepto de espacio es importante porque es donde prácticamente puede pasar la estructuración social en plan físico, la base física de la estructuración social, y también nos da los elementos... Eh, Metafísicos che si attribuiscono in questi spazi, che sono i sentidos de los hablantes, che los hablantes traen nel discorso della comunità. Perché è importante il multilinguismo? Il multilinguismo è importante perché attraverso través del, de los idiomas e del multilinguismo che le persone. Del, del idioma que las personas hablan, es posible entender cómo esas personas clasifican y eh, se clasifican y clasifican los demás en una dialéctica del poder, donde los idiomas evidencian la pertenencia nacional y el capital cultural de sus hablantes, frente a la normatización lingüística de los estados-naciones, que en el caso de Cataluña viene a ser el castellano, porque el castellano es eh, la lengua nacional, y eh, el catalán, porque la lengua regional de Cataluña es catalán. ¿No? Dato e metodologia. La eh, mia metodologia è una metodologia aperta a tutto lo che se può considerare un dato interessante, che pueda dirmi qualcosa más. più. Eh, eh, il mio studio è un studio eh, qualitativo, che utilizza anche alcuni dati quantitativi che ho incontrato nella in rete. Eh, però diciamo che si basa sul qualitativo. Estuve dos años, prácticamente yendo y viniendo en Empuria Brava, pero particularmente en esos periodos de tiempo, digamos antes del verano, para ver cómo también en los periodos en el cual el turismo no, no llegaba en esa comunidad se desarrollaban las dinámicas sociales entre los habitantes. Los datos son particularmente 14 entrevistas profundizadas con personas de distintas nacionalidades, particularmente de España, de Cataluña, Senegal, Marruecos, Francia, Alemania, Inglaterra. Yo he intentado un poco introducir todas las nacionalidades que he encontrado en la comunidad, aunque haya sido difícil porque son de verdad más de 75 grupos nacionales distintos. Sería una Hay años de estudio por esa comunidad turística. Eh, más de 80 grabaciones, fotografía y datos obtenidos por internet y documento del censo municipal del ayuntamiento de Castelló de Empúries que me ha ayudado en la investigación. Ahora voy directamente a, a presentaros un, un poco el análisis, ¿no? Que va a ser la cosa un poco más entretenida de toda la presentación. Eh, aquí lo que habla es Joaquín, okay, vale, es un, es un pseudónimo, es una persona de 52 años de origen catalana que ha estado trabajando, del Panadés, que ha estado trabajando ya eh, son ocho años que trabaja y vive en Empuria Brava. Lo primero que nos dice Joaquín es mm, algo a, a propósito del espacio. Y a ver, Leo. A ver, lo primero que vamos a distinguir son dos Empuria Brava. Desde, por decir, por marcar una línea física, desde el restaurante en Portá hasta Rosas, serían Empuria Brava, que es las áreas de los canales, digo yo. Desde el restaurante en Portá hasta La Muga, esto es que lo que llamamos empurria brava. La muga es un río que determina los confines de la comunidad, y purria, ¿no? el término empurria, yo le pido Empuria, ahora la puria de Empuria y con puria es un término que eh, demarca gentuza, chusma, ¿no? yo ya me quedé un poco, ah vale, no me esperaba esa definición, ¿no? y él sigue, ah, pero no lo utilizo como una expresión ni xenófoba ni despectiva, o sea, te lo diré en término de juerga, los de restaurante en porta para rosa salen de juerga y se emborrachan. Los de restaurante en porta hacia la muga, hasta que no están borrachos, para ello no empieza la juerga. Y es porque beben para olvidar. Han venido a sobrevivir. En defensa propia ves auténticos dramas, sobre todo cuando has estado conmigo trabajando en la inmobiliaria del alquiler. Ves auténticos dramas. Acojonante. Acojonante. Ahora... Io ospito di vedere se potete vedere qual è in questa fotografia Empuria Brava e Empuria Brava. Ah, come potete vedere l'area la, la dei canali è Empuria Brava que, e qui un alquiler, una casa eh, varia. La casa sa che vale milioni, è un alquiler eh, variabile, ha di 4.500 euro mensuali, per darvi un'idea. Y en esa empurria brava, los alquileres varían alrededor de los 250-300 euros mensuales, si en temporada, o se pueden encontrar también a 200 euros para todo un año. Así que podéis entender qué tipo de personas se ven a encontrar en la misma comunidad turística. Algunos para suplir los servicios de los turistas y otras personas. Con meccan condizioni economiche e con un mejor capital economico, eh, culturale, lo che sia, che può vivere in Empuria Brava. E a vedere come, attraverso traverso del abbiamo visto che Joaquim non no fu xenofobo nel descrivere la Puria, in Empuria, abbiamo visto come Victor, un, un, una persona di 23 anni che. Es autóctono de Empuria Brava, describe los, los cambios que vio en esa comunidad turística. ¿Me puedes contar en tu experiencia cómo has cambiado Empuria Brava en estos últimos años? ¿Se ha cambiado en bien o en mal? Mm, no lo sé. No lo sé si en bien o en mal. ¿Qué cambios ha visto? ¿Qué tipo de cambio? ¿Tú dirías que ha cambiado en bien o en mal? Mm, yo diría que ha cambiado en mal, en mal. Ha crecido demasiado la población, hay demasiada gente de fuera que están sin trabajo, ajá, que están mal viviendo, como quien dice. Por aquí ya que es un pueblo que todo el mundo se busca la vida y en los últimos años pues en vez de, en vez de haber más gente trabajadora se ve más gente busca vida que ha cambiado yo diría que ha cambiado a mal a mal bien no ha ido nada sabes porque el trabajo ha bajado la gente más gente son ahora gente de fuera del país de dónde? Gente principalmente, la gente que viene aquí son todos marroquines y rumanos. ¿Y? Y rumanos. En Pura Brava está ahora llena de rumanos y marroquines. Cuando antes había sido, todo eso había sido de gente de dinero: alemanes, franceses, ingleses, holandeses. Todo eso lo han, lo han comprado los alemanes y lo han edificado ellos, ¿sabes? Ajá. Y ha pasado de ser una clase de nivel alto a ser una clase de nivel pobre, a ser un pueblo turístico con un, con un nivel bastante alto, bueno de vida, hasta los últimos 6-7 años, desde que entró el euro. Desde que entró el euro ha ido ca cayendo todo a peor. Y esa es la perspectiva de Víctor, que identifica, como podemos ver, se identifica casi indirectamente, pero casi directamente, eh, los, los ciudadanos problemáticos con los marroquíes y los rumanos. Que son los que ahora viven en empuria Brava y son la clase baja, digamos. Mientras que hay una eh, identificación bastante evidente del nivel alto, de la clase alta, con las personas alemanes, franceses e ingleses o los europeos, digamos, eh, bueno, los europeos, Por fuera de los rumanos, que es la última Europa que ha llegado como tipo de inmigración, digamos que eh, se hace ese tipo de identificación. El último ejemplo que os presento es el ejemplo de, un, de una persona senegalés de 33 años, que eh, igual os interesa más porque va de catalán y que encontró problemas, digamos, cuando llegó en Empuria Brava, porque él no hablaba catalán. Aquí en España, en Empuria Brava en general, valoran más el catalán. El catalán, dices. Ya, yeah, no el español, valoran más el porque ellos viven eso. En Empuria Brava, viste que valoran más el catalán. Sí, valoran más el catalán porque hasta yo frecuentaba unos un asistente sociales en Castelló y me obligaban a hablar catalán. Ajá. Y eso pasaba en Castelló, le pregunto yo, porque no era normal para mí que me dijeran que en Empuria brava valoran más el catalán. Sí, valoran más el catalán porque hasta... Uh, no, en Empuria. En Empuria igual, al asistente social, cerca de la policía local. Pues yo iba allí uh, y me hablaban en catalán. Però non mi interessava il catalan, hasta che le dije sinceramente non tengo gana Eh, ningún interés para, aprend para aprender catalán, porque de dónde vengo yo en África tenemos muchos más idiomas, el doble o el triple que aquí, y solo hablo uno bien. Y ahora no puedo estar aquí en Cataluña, no me lo permite el tiempo. Mi capacidad, no, porque no me interesa. elisa se enfadó, no sé qué le, le pasó. Yo para mí el castellano, el español es suficiente, porque si tengo que hablar catalán, algún día de mañana tengo que ir al País Vasco y hablar vasco, ir a Galicia y hablar gallego, tengo que ir a... Eran tantas tonterías. Prefiero no aprenderlo, pero te lo obligan. Ajá. Porque si no, te lo, si no lo hablas no tendría trabajo. Así de claro. ¿Te han dicho eso? Claro. Si no hablas catalán no hay trabajo para ti. Y luego hablando, dice que luego hay un momento que otro juego. Si tú le dices, sí quiero aprender el catalán, y te dicen que hay la clase han empezado. Ah, el año que viene. Y te dicen eso porque esta gente me quiere echar de aquí y me río con él, pero te lo dicen porque tú, tú te desesperas y te vas. Sé sí que algunas, pienso que algunas, lo que he visto, ese es un, solo un ejemplo, pero lo he visto con otros ciudadanos migrantes, algunas de las políticas catalanas o lingüísticas hace el catalán, eh, que son de reivindicación justamente, para los migrantes que no saben ese discurso son identificadas como eh, motos racistas hasta su persona, porque no entienden el por Ven ese como una no voluntad a la integración de la comunidad, eh, por parte de la comunidad. Y sí que lo perciben como... Y, y aquí pienso que haya eh, un, uh, un como un, un error ¿no? en la comunicación, porque los demás simplemente intentan, eh, digamos... Eh, eh, integrar la otra persona y la otra persona eh, lo que percibe es eh, la negación ¿no? y ese eh, es algo que he visto en muchas eh, intervenciones de personas así tengo un minuto, las conclusiones son que la categorización social es muy importante a, a nivel nacional digamos que las categorías étnicas nacionales y los idiomas se encuentran importancia en esa lugaridad turística porque son representativos del de, eh, capital social y económico de su hablantes y gracias pienso de haber terminado el tiempo no sí. muchas gracias muchas gracias nos quedan 20 minuts, que no està gens malament per la, per la discussió, tenint en compte que hem començat 5 minuts tard i que hem canviat l'ordinador. Està prou bé. Uh, si algú... Sí, Enric. Sí. Mm. En una de les primeres intervencions uh, se ha hablado de escola ètnica. Uh, sí, la Maquico, em sembla que era, no? Sí. I... Y... Vols venir aquí, Maquico? Sí. No digo porque se sentía la sí. respuesta. Sí, quise... ya, no bien, ¿no? quisiera... saber si es una categorización normal eh, porque, por ejemplo, en Francia esto sería totalmente prohibido, ¿no? Hablar... de No, no, me interesa ver si es un, un, una etiqueta normal y corriente, ¿no? O es ¿sí? su creación. Sí. Eh, a ver, me, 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 me he entendido. A ver contestar en en sí, sí. ¿Sí? sí. eh, No sé si antes veo no. la última pregunta. Era que la categoría de a escuela, escuela étnica es un, no sé una categoría normal o que, que es universal o algo así. No no es que es, entiendo perfectamente lo que es una escuela étnica. Lo ha explicado bien. Quiero decir esto es una denominación uh -huh. normal y corriente. Aviam. En el discurso dels sí. de los sociolingüistas y de los didactólogos mm. o es una creación suya? No, no és la creació, no, no. Escoles ètniques, doncs això d'Ethnic School, no? que és una bueno, traducció literària, Ethnic School, doncs sí que hi ha moltes denominacions, que, a més d'escola de, eh, escola ètnica, escola complementària, escola de comunitat, escola de, de llengües d'herència, no sé què, no sé, hi ha un munt, però la veritat és que, eh... a veure, sí que hem, hem de distingir una mica, no? perquè segurament, depèn quina, quina denominació el fan servir, doncs té mateixos una mica diferents. Potser eh, es refereix a una escola que només intenta mantenir, transmetre i mantenir la llengua, i potser cultura també, i també l'altra, com l'escola la escola japonesa o escola coreana, que, que segueix el currículum nacional de, del seu país. No? I això ja és una mica diferent que aquestes escoles. Però també, Eh, això també depèn, dels, eh, depèn de, de, gent no? que, que pots categoritzar com a escola ètnica. Llavors, escola ètnica, jo, mm, per mi, és que re, eh, es refereix a una categoria més, més, gran i dins de ètnica doncs, hi ha escoles complementàries i aquest tipus d'escola, com escola francesa o escola japonesa o escola coreana o escola xinesa, també sí que existeixen. No? Doncs, mm, bueno, no és el meu invent, eh? que sí que existeix. El que passa és que depèn de persona, doncs, defineix d'una manera o l'altra, i no sé si he contestat bé o no. no sé. Més intervencions? Sí. sí. Gràcies. Volia, eh, volia fer una pregunta per a Pere Comellas. No, sí, no Pere Comellas. No puc girar-me. Aquí. No aquí. <laughs> Tinc aquí. No Perquè no tenim no, un altre micròfon. Sí, sí. Perquè... De ah, bueno. Bé, és... O si no, faig la pregunta i te, i te la passo. El, el títol parles de transmissió lingüística intergeneracional, però després en alguna diapositiva m'ha pregut veure interrupció intrageneracional. És un error o és una diferència? No, sí, el, el, la intergeneracional era la diferència entre el que parlen els pares i la llengua inicial declarada pels fills, i la intergeneracional, la llengua declarada inicial pels fills i la llengua que declaren com a identificació, que divergeix en uns quants casos, és això, sí, sí. Més comentaris? No? Intervencions? Doncs mira, jo mateixa, per la, a la Laura Estors, m'ha cridat, és un dubte, eh? m'ha cridat l'atenció que entre els àrabo parlants no n'hi havia cap de bilingüe àrab a Masic. Sí. Però no sortia el PowerPoint. No, no sortia, era quan... Mm. quan he posat bilingüe, tens tota la raó, quan era, per exemple, àrab clàssic, no? i després ells posaven, per exemple, el marroquí, que ja el, i després, que en principi quan vaig defensar la tesi em van dir que, que el Berber que el posés com una variant tot i que jo ho vaig posar ja ho sé, jo ho considero no, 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 sí, sí, jo ho considero també com una jo no, absolutament d'acord eh, per això, però vaig dir a la discussió ho podré, ho podré comentar no, no, absolutament, la gran majoria era fins i tot més bilingüe, Berber o sigui, sí, sí, totalment d'acord, eh? ja està totalment. una cosa que vaig discutir força a la defensa molt bé, gràcies Aquí, Mili Hola, eh, en Mili Boix. Hola, Mili Boix. Ha adreçat al Massimiliano. Sí. No, si creu que ho sospito, eh, que el fet que sigui un outsider li ha facilitat aconseguir més dades que una persona catalana parlant preguntant a aquestes residents a a Empuria, <t> en púria o en púria brava? Particularment penso que ser italiano a l'hora d'investigar No, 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 porque muchas dimensiones. Eh, no, no solo la que hemos visto del turismo, turismo, tiene muchas dimensiones legales, paralegales, ilegales prostitución, droga yo me he metido un poco en toda paralelamente mirando sin involucrarme ¿no? y, <laughs> donde más, donde menos eh, y digamos que probablemente el hecho de ser sí, probablemente me puede haber ayudado en ese igual es eh, eh una buena reflexión que tendré que um, igual eh, extrapolar un poco, porque ya tenía clara mi posición, justamente de hombre, de italiano, de lo que sea, pero no había pensado que el hecho de que yo no fuera un catalán hablante hubiera podido ayudarme en algunas eh, dinámicas, sobre todo porque eh, a lo largo el hecho de no hablar catalán me ha hecho pasar por policía. Parece estúpido, pero no lo es, no lo es para nada. Y, sí, pienso que me ha ayudado mi, mi, eh, sí, mi, mi ser migrante, digamos. También porque muchas de las personas que he conocido y que he entrevistado eh, se reveían en mis trayectorias de movimiento. ¿no? Digamos que eh, compartíamos el ser eh, en un otro país, entonces ella abría las puertas, hacía todo más fácil. Mientras que para una persona que está indagando su sociedad, igual se puede hacer más difícil o puede encontrar más problemas eh, de nivel ideológico, penso. Gracias. Ah, al Carlos. Hola, Carles de Rosselló. Una pregunta per a la Laura, que m'ha interessat molt l'estudi que has fet. He entès que el grau d'identificació dels alumnes immigrants que van al CPNL, per tant, sembla que és molt més gran del que, del que és la mitjana d'immigrants pel que hem vist en altres enquestes. No sé si vas poder preguntar-los si el seu grau d'identificació es produeix un cop estan fent classes de català, per exemple, al Consorci, o perquè precisament s'identifiquen amb el català i llavors estudien català. Sí. n'hi ha dels dos tipus, dels dos tipus, és a dir, a vegades el fet de... A mi m'interessava molt, sobretot, també fer l'enquesta la... o parlar amb alumnes que... que ja haguessin passat, diguem, el nivell A1, que a vegades és el que s'exigeix, no?, com a requisit administratiu per després presentar l'arrelament social. Aleshores, perquè no fos com una obligació. Per tant, la gent que ja era al nivell A2 era perquè realment els atreia el català i després ha estat com és com el que diem, no, quan més saps, més tatreu una cosa. Aleshores era com una motivació constant i també s'ha de dir que jo vull, jo vull agrair també la feina de tots els companys que tenim al Consorci que ens desvivim perquè no, no només siguem professors de llengua no? sinó que siguem professors per, per usar la llengua, per fer eh, companys de, que, que visquin la llengua, és a dir, fem activitats socioculturals, és a dir, integració de la llengua no dins l'aula sinó fora perquè el que necessitem és recuperar el català al carrer perquè és el, bé, les, el que jo posava a les conclusions és que sobretot els, els alumnes el que, el que demanen i el fet de triar una llengua o una altra o el fet de parlar és que depèn tant de, de com es trenca el gel tenen una frustració tan gran el fet d'estar ells estudiant matins, tardes, nits i anar a qualsevol lloc i ells intenten adreçar-se en català els contesten merament en castellà i tenen tal frustració que a vegades a l'aula fem més teràpia psicològica lingüística una altra cosa. I diu, Laura, però tot això que estem aprenent, després què faig? I doncs tu vés i dir-li bon dia, com anem? Però, és a dir, és, és molt complicat. A les conclusions, realment, era una cosa esfreïdora per tirar una miqueta la pedra cap als catalanoparlants. Sí, però no, no, no jo, eh? Els companys, els alumnes, també. Sí, sí. Molt bé. Gràcies. Hi havia l'Albert Favà, em sembla, i després la Maite Puigdevall. també és per la Laura i també és sobre això. Eh, quan vam dissenyar l'enquesta d'usos lingüístics vam plantejar que la primera pregunta és quina és la teva llengua, però també va ser, era molt important no, eh, no llegir opcions, sinó simplement quina és la teva llengua i veiem què diuen. Llavors, eh, en el cas eh, teu també era així o també eh, s'inquiria més, i què més? perquè si no, no se sentirà per, per l'Streaming. A veure, en principi, clar, comences... Quina és la teva llengua? Si tu coneixes una miqueta el bagatge lingüístic de, dels alumnes o coneixes una miqueta la realitat sociolingüística dels països d'on venen els teus alumnes, saps que una persona xinesa, quan et diu, tu li dius, quina és la teva llengua? diuen, xinès, putonghua. I dic, mm, i de quina província ets? De Datong. Doncs no vols dir que potser amb el pare i amb la mare parles de Tonghua? Sí. Home, però per què suggeria? Perquè ho sabia. O de... Hua, saps? Quan tu ja ho coneixes, veus... Ah, oh, sí? I començant... Sí, doncs sí, de ton, de ton. Val? Després des, de ton, el xinès mandarí... Des... Clar, però primer que ells parlin. Perquè molt... ells tampoc saben que nosaltres coneixem la seva realitat. Per tant, això és el que a mi m'interessava molt, que va sortir també a l'enquesta, que no com a llengua d'identificació primera el xinès mandarí, sinó que hi havia tantes variants com llengües hi ha a la Xina. Sí, com a, com a identificació, sí, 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 sí. Sí, sí, que era espontani, era, era espontani, a banda que jo els deia castellà, no, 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 català. Vull dir que jo també era una miqueta, a veure, feia una miqueta de trapella, és a dir, no perquè tot fossin flors i violes, sinó que jo també els posava en una situació de dir, ostres, i vols dir que... Vull dir que les converses van ser llargues, no va ser això de llengua inicial, mom. No, van ser... Sí, sí. Bé, hi havia la Maite Puigdevall, aquí al fons. Hola, bon dia. Sóc la Maite Puigdevall de la UOC. Jo tinc un comentari per al Massimiliano i una pregunta per la Paquita, Sant Vicent. Per el, per el... És un comentari, més que res perquè et puc donar insider information d'Empúria de Brava perquè és on vaig passar tots els estius de la meva infantesa, des de finals dels anys 70 fins a principis dels anys 90 i crec que has passat una mica per sobre en la història d'aquesta població Uh, la varietat d'orígens també. No, no, és cert que hi havia, uh, bàsicament era una colònia alemana i també hi havia molts francesos, sobretot molts alemanys, però també hi havia una petita comunitat uh, local, uh, diríem també de Figueres o de Banyoles, d'on sóc jo, que tenia allà doncs, cases també secundàries o les famílies. I també venia gent de Barcelona. Per tant, hi havia una mica més de barreja d'orígens de la que has explicat, sobretot a nivell local. I és veritat que hi ha hagut una transformació ex extraordinària d'aquest municipi, però continua havent-hi una població també que té encara segones residències d'origen local catalana. Per tant, potser no hi has anat a caure perquè som minoritaris, però estigues segur que, que hi són. Sí, la una... població... Sí. El piano, el <laughs> igual, y igual me explicaré mejor otra vez, pero sí que me, me parece haberlo dicho, que los autóctonos son, lo que, eh, digamos, sean, eh, son los primeros que han abierto los comercios y las economías y entonces sí que están. Y probablemente el catalán... ¿hmm? Sí, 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 sí. Y probablemente no me ha he hecho entender y gracias. Sí, Paquita, res. És una pregunta en relació als espais que, que, que obren les escoles en si i específicament les AMPAs eh, en relació als canvis que es poden produir en, en, pares i mares a nivell lingüístic. No? Jo trobo que les escoles i també les AMPAs, com has explicat tu, i també la meva pregunta anava relacionat a això, eh, si creus que aquests, aqu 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 com jo crec que, que, és, que passa quan els nens canvien de la guarderia i van a l'escola o fins i tot de l'escola a l'institut, que són aquests moments de canvi, els pares i mares també eh, comencen a relacionar-se amb gent amb qui no es relacionaven abans, segurament, perquè no estaven, eh, diguem, escalorats els seus fills i, no, i potser no, no els havien trobat en, en, en les seves xarxes socials del poble o de la ciutat. Eh, creus que justament en aquests espais, en les àmbits, Uh, i també en l'espai de... Uh, pot ser un, un lloc idoni perquè es donin mudes lingüístiques, o sigui que les mares i els pares, uh, degut a aquest canvi no? que es dona en les seves vides i que interacciona amb nova gent, uh, pugui afavorir uh, l'aprenentatge i l'adopció la, també de la, de la llengua. Gràcies. Ah, Gràcies. És molt complicat, no és tan simple. Ah, és a dir, a veure, les Ampes realment és un espai important, molt important. Les Ampes, bueno, tots ho coneixem, no? Tenen la vida que tenen, tenen la mobilitat que tenen, representen el que representen, però, de fet, aquest canvi d'Ampes sí que és una oportunitat perquè, amb un estudi que nosaltres vam fer, sobretot la comunitat marroquina, les dones, no és cert que estiguin soles, no és cert que no sé què, per tant, tenen uns espais de socialització realment molt, molt interessants, que van més enllà de les típiques associacions que nosaltres coneixem. Vale? Per tant, tenen moltes xarxes d'influència entre elles i si tens la sort de contactar amb el que nosaltres vam anomenar en un moment les dones pont, doncs sí que és un flux i aquest justament en aquest moment estan en les ampes que estem, amb les que estem treballant, poden fer un pas d'atracció que nosaltres difícilment podem fer a mi m'interessen, ara contextual, eh, però m'he dit contextualitzar, a mi m'interessen molt les AMPES anar a treballar amb les AMPES a l'escola, perquè ens permet arribar a un tipus de població femenina que difícilment anirà, si no les vas a buscar, a les aules tradicionals de les cursos de llengua catalana. Són motivacions diferents, espais, no voldria utilitzar la paraula tancat, però jo crec que en alguna vegada ho haurem d'utilitzar en algun espai. Per tant, sí que és una entrada important. Eh, clar, el tema de les ampes, amb un altre nivell, sabem perfectament que eh, hi ha moments en la vida de l'estudiant que les ampes funcionen més que menys. Efectivament, una ampa té molta força a bressol, una gran força primària, a secundària pràcticament la cosa ja, diguem-ne, que deixa de funcionar. Efectivament, en algun estudi, microestudi que hem fet, el paper dels pares és fonamental per la transició cap a la secundària, cap al batxillerat i sobretot a la universitat una família o una família d'origen immigrant que no conegui la llengua en els primers moments en què escolaritza els fills, amb els entorns que tenim, és molt difícil que sol l'aprengui. Eh, això que tu dius tu seria fantàstic si tingués una població eh, ja no és d'acollida és, ja és la, la població que porta més de 7 anys 8, 9 aquí sense coneixement en alguns casos ni comprensió passiva ni res de català i altres casos castellà també, evidentment. Per tant, això seria possible, però i cal la garantia o cal una... tensar més que cridar a tensar l'aprenentatge de la llengua catalana a primària, bàsicament a primària. Després és tot molt més complicat. La canalla va sola, evidentment, naturalment, ja no necessita, ja no estira. És a dir, els pares, els pares els deixen sols, etc. I aleshores hi podem posar aquí tot allò que sabem del treball, etc. Per tant, la, el foco és l'espai on el pare, encara, pare, mare, en aquest cas, encara té sentiment que el fill el necessite. I realment, amb el tema comunicatiu, comunicació vol dir comprensió de l'espai, comprensió de la ciutat, comprensió del món, comprensió de tot. I una cosa que a mi m'interessa molt, explicar-li què és aquest país, explicar-li què és el que hi ha amb les seves paraules i a través de la seva cultura, moltes vegades el pare no ho pot fer perquè no entén, mare, perdoneu, sempre utilitzo el genèric, no ho pot fer perquè ni entén la festa major, ni entén què diuen la televisió, ni entén res. I això després, quan ho preguntes, els que tens a la classe de primera d'universitat t'ho expliquen. Per tant, sí, però jo, per mi hi ha una franja d'edat molt important en la que s'ha de treballar. Gràcies. Molt bé, gràcies. Són, són dos quarts. Uh, si hi ha alguna intervenció, de ser brevíssima. Miquel Àngel, sí? ah, no, i també, ha, de fet, n'hi ha dues, han de ser sí, sí. més que brevíssimes. Bé, doncs, si, si són breus, les preguntes i les respostes... Hola, sóc la Rosa Maria Torrent, de l'Universitat de Barcelona. És una pregunta per la Maria Sabater. No sé on és. Hola. Res, era molt curt, molt curt. És referent, una mica connectant amb la pregunta que ha fet també la Mili Boix, si en el teu cas creus que ha sigut un problema com a investigadora el fet de ser dona i, i blanca. I sí, perquè d'altres estudis, doncs... I com, com vas decidir eh, quins informants t'interessaven, diguéssim, del sense sostre? I finalment, en quina llengua te, si havies decidit en quina llengua t'adreçaries, si era l'anglès o... bueno, no ho sé, més que res, perquè òbviament per manca de temps no ho has pogut explicar no? Gràcies normalment m'encanta parlar del tros del treball de camp <laughs> llavors eh, crec que em va ser fàcil en el sentit de que primer, prèviament ens havíem creuat durant dos anys cada dia quan anava a buscar el bus per anar a l'autònoma i el tornar i ens anàvem saludant i llavors els caps de setmana me sentava al banc de davant amb la tesi sota que no em va servir de res fins que va dir te vas a morir de calor. I, i llavors vam començar a interactuar una mica. Eh, al principi em van posar una mica a prova, sobretot perquè deien, com, no, no els interessava que fos d'alguna ONG, perquè deien que, els, com que els, ens venen a buscar, deia. Llavors, eh, al final, amb les passejades al voltant d'Igualada, tots sabíem on ells havien viscut, on jo vivia, van fer interrogatoris de bueno, ben bé d'on vens, i quan ho van veure llavors em van donar pas. També crec que per, per, per les condicions que les que estàvem em deien com en el locutori, la niña. I llavors crec que em va ser més fàcil també, perquè hi havia hagut altres companyes, no ho sé, per les dinàmiques que hi havia. Llavors, pel tema de la llengua, començava amb català, eh, començava amb català, i quan els trossos que no, o que jo no els entenia, el que fos la, el fet de dir eh, English teacher, ens va servir com de comodí per posar primer a veure, per veure'ns a veure com ens posicionàvem cadascú i llavors les entrevistes barrejàvem les tres llengües, jo intentava normalment en català, les coses que no acabaven d'entendre's eren en anglès, tot el que era del, del lloc d'origen ho escrivien, en, en, els hi sortia més en anglès, perquè era la llengua oficial d'allà, i crec que m'hagués estat més difícil si no m'hagués presentat com a English teacher, que està interessada en les llengües de, de la immigració, eh, com que és del departament d'anglès, sobretot els que també heu parlat anglès, i també crec que va ser un espai de, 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 per ells de reflexió, de, és que el nostre anglès, com que és perifèric, no compta... Eh, com de teràpia també. Hi havia dies que només era de, de, de parlar de les experiències que havien tingut en les altres llengües. No sé ben bé si ho ha respost. Sí. Molt bé, doncs ara en tot cas, durant la pausa, podeu continuar preguntant directament a les, a les persones que han fet les presentacions. Miquel Àngel, no sé si volies dir alguna cosa. Perdoneu, jo només volia fer... És una, és, una, és una intervenció de 30 segons que és un trànsit a l'esmorzar. Eh? Per tant, estigueu tranquils. No, no és cap pregunta, senzillament jo vull, vull expressar el meu goig d'haver pogut assistir a un conjunt de, a una, un conjunt de presentacions de recerques eh, essencialment de base qualitativa, essencialment eh, sobre un tema que per a mi és una de les grans línies estratègiques eh, avui, eh, el tema de llengua i immigració. Se m'acut de seguida que la, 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 la complementarietat de la recerca quantitativa que identifica clarament amb el, de, amb, amb el tema de, de, de llengua inicial, llengua d'identificació, estem veient que la integració òbviament, eh, es fa en castellà en un percentatge elevadíssim. Eh, aquí tenim una, un dels elements d'intervenció importantíssims i tota la recerca que, que puguem fer sobre aquesta qüestió serà molt benvinguda. Per tant, és fonamental impulsar-la especialment, eh, aquest tipus de recerca. Més enllà de, del conjunt de recerques, més de base actitudinal, etcètera, que, que s'han fet. També hi havia la, la, de la, la de la Josefina um, Carrera, que també és molt interessant eh, des del punt de vista que si som capaços d'identificar aquells segments eh, que presenten més dificultats eh, a l'hora d'adquirir la llengua, um, també tindrem més possibilitats de, de treballar-los més a fons. Res més, moltes gràcies.